I com ja saps... Hola, bon dia a tots. Agnès, sí que estàs contenta avui. És que... A que no sabeu d'on vinc? No. No. D'on vens? Recordeu que a l'última reunió del Consell Rector vam parlar d'introduir un cercador de pisos a la nostra pàgina web perquè la gent pogués buscar els habitatges per preu, tipologia, ubicació, etc. Sí, ara que ho dius sí que ho recordo. La veritat és que jo ho trobo una idea... Doncs jo no sé de què parles. Un cercador, dius? Quines bajanades. La gent ja ve a l'oficina si es vol informar dels pisos que oferim. Ja hi som. Bé, doncs, encara que el Sergi no ho recordi, a l'última reunió es va tractar aquesta possibilitat. Carla, Xavier, no ho recordeu? Esther, em sembla que aquell dia també hi eres tu, oi? Sí, Agnès, jo sí que ho recordo. A veure, continua i explica'ns el que ens volies dir. Jo també ho recordo. No fa pas un segle. Aquell dia sí que hi era. Gràcies, nois. En fi, avui he anat a parlar amb un amic que es dedica a la creació de pàgines web i m'ha dit que el cercador ens el pot dissenyar ell mateix i per un preu molt econòmic i... Què dius? Que què? O sigui, que tu ja has tirat pel dret, sense consultar-nos a la resta. A veure, Sergi, només he anat a veure un professional del tema, que més és un bon amic, per fer-li una consulta. Era per saber quan ens podria costar el cercador, res més. De totes maneres, no em sembla bé que tu, pel teu compte, hagis demanat aquest pressupost. Sergi, escolta, em sembla que el problema no és el pressupost. El problema és que tu, les noves tecnologies, no t'han agradat mai, al contrari. I si fos per tu, encara aniríem amb màquines d'escriure i ens comunicaríem amb senyals de fum. A veure, nois, no ens posem nerviosos. A tu, Sergi, no t'acaba d'agradar la idea de l'Agnès. I a tu, Xavier? A mi no em sembla malament la idea que proposa l'Agnès. Presentem el pressupost a la resta i a partir d'aquí ja decidim el que fem. Sí, jo el tema del cercador el deixaria córrer. Només ho veig una despesa de temps i de diners. I tu, Xavier, sí que estàs callat. Digues alguna cosa. Com hauria de respondre el Xavier? El Xavier no s'hi hauria de posar. Quan hi ha divergència d'opinions, l'opció més encertada és evitar les discussions, si no sempre en surts malparat. El Xavier, com a membre del Consell Rector de la cooperativa, ha d'expressar la seva posició de manera clara i entenedora, i sempre respectant les opinions dels altres.